Avui farem un pastís de poma una mica diferent. Necessitem poma, sucre, mantega, canyella, farina i maicena, iogurt, ous, oli vegetal, llevat per dolços i aromes. Pelem les pomes i les ratllem sobre la safata de forn, amb un paper. Definim el rectangle i anivellem. Distribuir per sobre el sucre morè, la mantega i la canyella en pols. Coure al forn ventilat a 180 graus centígrads uns 15 minuts. Mentrestant, batem bé els ous amb el sucre. Incorporem el iogurt, l'oli, la farina, la maicena i els aromes i el llevat. Ho batem fins que ens quedi una massa molt fina. Traiem la safata del forn i distribuïm la massa per sobre la poma ja cuita. Queda una capa molt prima. Ho posem al forn novament, 10-12 minuts, a la part baixa, estàtic a 170 graus centígrads. Comprovem que estigui cuit i traiem la safata del forn. Ho deixem refredar una mica tapat amb un paper de forn. Encara tebi, girem directament amb l'ajuda d'una safata a aquesta coca i traiem el paper superior. Ho enrotllem amb cura amb l'ajuda d'un paper. Ho estrenyem i deixem refredar completament. Empolsem el sucre llustre a l'hora de servir. Si la fas, sorprendràs a tothom. Recorda't de subscriure't si encara no ho has fet. Adéu i fins aviat!